Pel Dia de la Dona estan celebrant-se nombroses activitats en les nostres comarques i una de les més innovadores és la que ha proposat l'Institut Cotes Baixes, amb pintades en un mural del centre. Són dos cursos els que han participat, un d'ells tercer d'ESO, estem en una de les estudiants. Com el diuen? Carla Domínguez. ¿Cómo va a surgir esta propuesta? Esta idea surgió porque nos hicieron una actividad sobre la igualdad y nos propusieron hacer algo sobre para reivindicarla. Y no, nosotros fuimos más allá de todos los alumnos, mi grupo y yo, y presentamos en un pleno nuestra idea, que era pintar en muros de la ciudad frases sobre la igualdad. Y nos aceptaron el pleno. Esto no sé si lo ha dicho, L'altre curs participant és primer de batxillerat, estem en un estudiant. Com el diuen a tu? Hola, jo soc Carla. Bueno, el nostre grup el que va fer és involucrar-se també en aquest projecte, ja que el nostre professor de religió, Paco, mos va involucrar i mos va aparèixer un projecte molt interessant. El que vam fer va ser posar-se en contacte amb l'Ajuntament i anar amb els de tercer de l'ESO i mos van fer buscar murs i frases per a posar-les en els murs. Vam començar pel nostre col·legi i bueno, l'únic que volíem fer era visualitzar la figura de la dona i la igualtat de gènere al sin alcohol. Está saliendo un poquito.